T'ha passat que recomanes un llibre i l'alumnat et mira com si tingués alguna cosa rara a la cara? Tranquil·litat. No ets tu, és el llibre. Avui et presentaré autors i autores actuals que no sols escriuen bé, sinó que, a més, parlen el seu idioma. I no cal que isquen a YouTube perquè els agraden. Mireu, per a primària tenim Gemma Armengol. Fa més de 20 llibres que demostra que en un jardí pot passar de tot, fins i tot que una aranya siga llanternera. Amb la Marieta Antonieta i els animals del jardí, els menuts aprenen valors mentre disfruten de la lectura. Cinta Arasa. Escriu històries que comencen amb una pregunta i acaben amb una revolució emocional. Els seus llibres parlen de xiquets que volen ser elefants, ones que es claven a la panxa i rellotgers que salven Venècia. Perfecte per a lectors curiosos que no es conformen amb els contes de sempre. Rocío Bonilla. Els seus llibres són finestres al món on els xiquets pensen, senten, s'emocionen i a vegades hereten mansions misterioses que oculten grans secrets. I si no, que li ho diguen a Lucas Kent i Greta Ruch. Jacobo Feijó. Llibres interactius i amb gamificació per a viure aventures per la història de la humanitat de la mà d'Agència Cronos. És com un escape room, però en format paper. Oriol Canosa. Barreja mitologia, ciència i humor en una sèrie on els herois tenen bateria i caragols. En la saga Els Robotots, els protagonistes pateixen més d'un curtcircuit i s'actualitzen per USB. Enric Senabre. Aquest autor no escriu llibres, sinó que llança reptes mentals en forma de novel·la. Filosofia i valors sense que ningú s'adorma a classe. Perfecte per a joves que creuen que l'ètica és cosa de iaios i que el mòbil és una extensió de l'ànima. Lupi Teller Studio. Les històries de Carlos Valles Lloria i Rubén Rico Miralles semblen tretes d'una versió juvenil de Black Mirror. Zombis, influencers i molta gresca. Una crítica digital disfressada d'aventura boja feta a mida per a lectors que viuen enganjats amb el mòbil a la mà. Perfecte per a riure, pensar i preguntar-se si els likes poden alçar morts. Per a l'ESO tenim Jaume Copons, amb històries carregades d'humor intel·ligent i personatges entranyables. Si riuen mentre lligen, és que Jaume Copons ha passat per allí. Això sí, compte amb els fils trap, no els canvien els valors. Gemma Pasqual. Compromesa, crítica i amb històries que fan pensar, Gemma aconsegueix que l'alumnat es qüestione el món. I sí, el seu llibre Drames i likes enganxa més que una sèrie de misteri. Andrés Carrión. Humor, emoció i ritme. Els seus llibres són com eixe profe que explica bé i et cau millor. Lectura lleugera, però amb fons. I algun que altre superpoder amagat. Valentín Coronel, el teu divulgador de confiança. Escriu tant d'ecologia com d'emocions o sexualitat. Això sí, amb més ironia que un club de negacionistes del canvi climàtic amb un os polar amb xancles com a portaveu. Patricia Campos. Balons, avions i llibres. La seva vida és un manual de com trencar sostres de vidre sense demanar permís. Llegir-la és com obrir la finestra de la teua habitació i començar a volar per un cel ple de possibilitats. Idoia Iribertegui. Idoia escriu amb la naturalitat d'una amiga de confiança i la frescor d'un mem que et fa riure i pensar alhora. Llegir-la és com tindre un espill sincer que, en lloc de jutjar, t'abraça i et convida a mirar de cara a allò que sovint s'amaga, però que també es pot viure amb orgull. Fins ací les recomanacions. I recorda, un bon llibre pot canviar una classe. O almenys fer-la més divertida. Fins la pròxima!